La Montserrat és una enamorada de la música. Va aprendre a tocar el piano quan era una nena, allà a Sant Joan de les Abadesses, i encara ara, cada dia li dedica una estona a aquesta afició. Com no podia ser d'una altra manera, el somni de la Montserrat va ser molt musical. Volia conèixer un dels seus intèrprets preferits, en Josep Carreras. El somni es va fer realitat el mes de setembre de 2007, quan, acompanyada de la seva voluntària, la Sara, van assistir a un concert d'en Carreras al Liceu. Després del recital, el mestre els va dedicar uns minuts. Somni acomplert. El mes d'octubre encara feia bon temps a Caldetes, al Maresme. Ho van poder comprovar l'Asun i la Susana. L'Asun, filla d'Alacant, sempre ha viscut a prop del mar i el mar sempre ha format part de la seva vida. Malgrat viure a Barcelona, feia anys que no s'apropava a la costa i aquest era el seu desig, tornar a veure el mar. Així doncs, durant un cap de setmana, totes dues van gaudir d'una estada a un balneari de Caldetes. Per fer-les ben felices, la seva habitació tenia vistes al mar. Somni acomplert. Precisament avui fa un any que el següent somni, el tercer, es va fer realitat. La seva protagonista és la Roser. Quan li van preguntar quin era el seu desig, ens va dir un vestit nou. Ni més ni menys, així que van buscar una bona modista, totes dues van escollir la peça de roba i després d'un parell de proves va arribar el dia de Nadal i la Roser va poder estrenar el seu vestit nou. Somni acomplert. L'Eugènia sempre somriu i ho va fer de valent quan li vam dir que faríem realitat el seu somni. Ella volia volar, volia pujar en un avió, mai no ho havia fet abans, de manera que la vam convidar a ella i a la seva voluntària, la Pilar, a passar un cap de setmana a les Illes Balears. Evidentment, hi van anar en avió. A més de l'experiència encisadora de volar, l'Eugènia va poder passar una estona a la cabina de comandament, xerrant amb els pilots i la tripulació. Somni acomplert. Molt a prop de Barcelona hi ha una serralada màgica que s'ha convertit en la destinació preferida entre les persones grans que acompanyem a la Fundació. Efectivament, aquest va ser un dels somnis més demanats, visitar la muntanya de Montserrat. El Joan i dues Carmes, amb altres persones grans i voluntaris, van gaudir d'un dia intensíssim on no va faltar de res, àpat, visita a una exposició, viatge en tren i, sobretot, moments de companyia i amistat. Somni acomplert. La Dolors és una artista, una gran conversadora, una dona molt curiosa, molt inquieta, que mai no deixa de treballar al seu estudi de pintora. D'entre tots els somnis possibles, va escollir un de molt especial. Volia agrair-li personalment a l'exalcalde Pasqual Maragall que hagués obert la ciutat de Barcelona al mar. En Maragall la va rebre, a ella i al seu voluntari, l'Estefano, al seu despatx professional, i tots tres van estar xerrant durant més de 2 hores. Somni acomplert. Amb l'arribada del bon temps vam poder fer realitat el somni de la Josefa. Ella viu en un pis molt antic. A més, feia molts anys que no emblanquinava les seves parets. Això és el que ella volia, que li pintéssim el pis. Doncs somni acomplert. Quan era jove, la Loreto vivia al centre de Barcelona. Els diumenges sempre anava amb les seves amigues fins al Pla de la Catedral per ballar sardanes. Així passaven la tarda, però ara que ja no viu al centre, recorda amb molta nostalgia aquells dies. Ens va demanar de tornar a la catedral i encara que no es va animar a ballar sardanes, ella i la seva voluntària, la Leire, s'ho van passar molt bé. Somni acomplert. La Maria Rosa també és una enamorada de la música. A ella li encanten especialment les melodies romàntiques i alegres dels tunos. La Maria Rosa volia que la tuna la rondés des del carrer. Després, ella, el seu home, el Joan, i una bona colla de tunos van compartir un bon berenar. Somni acomplert. Hi ha un altre somni que ha tingut molt d'èxit i és que moltes persones grans han coincidit en desitjar assistir a un gran escenari musical, l'Auditori, el Liceu o el Palau de la Música. Finalment va ser la sala d'en Domènec i Montaner que va acollir l'Amèlia, la Núria, la Teresa, la Vicenta i la Paquita, amb els seus respectius voluntaris. Somni acomplert.
La Maria volia fer un creuer, la Rocío volia viatjar a Mallorca i la Josefa volia estar a prop del mar. Els tres somnis els van poder fer realitat alhora mitjançant el creuer solidari internacional de la Petite Fête de Pau. Van ser 3 dies intensos Barcelona, Mallorca, Marsella, en un creuer que vam compartir amb gent gran i usuaris de Marsella i Toulouse. Somni acomplert. I el darrer dels somnis, el que fa el número 20, té com a protagonista la Josefa, de Cambrils. La seva gran afició és la poesia i escriure versos i dedica moltes estones. La Josefa somiava veure publicats els seus poemes, un somni que també hem fet realitat. El llibre ja està a impremta. Aquí tenim la portada. Somni acomplert. Aquests han estat els 20 regals que Amics de la Gent Gran ha dedicat a la seva gent gran per celebrar el 20è aniversari de l'entitat, un per cada any de vida. Aquest projecte ens ha demostrat que els somnis de la gent gran acostumen a ser somnis petits, senzills, propers. El que volen de veritat és tenir sempre algú al seu costat, i aquest somni el feu realitat cada dia als centenars de voluntaris d'Amics de la Gent Gran.